Què tenen en comú aquesta paraula i aquesta? Que es pronuncien igual, tot i que s'escriguin diferent. Aquestes paraules s'anomenen homòfons. En català hi ha força homòfons. Per exemple, si jo dic 100, què estic dient? Puc dir el número després del 99, 100, o el verb sentir, ell sent. D'altres només són homòfons en certes varietats dialectals, com ara 8 amb B alta, contrari de ple, o 8 amb B baixa, el número que va després del 7. Tot i això, hi ha certes varietats dialectals en què diferencien el so de B baixa i de B alta. Una altra paraula homòfona en català oriental és acte, que pot acabar o amb E o amb A. Si dic acte acabat amb E, em refereixo a un fet. Si dic acte acabat amb A, es refereix a un document. Però els parlants de català oriental les pronunciem exactament iguals. Saps més homòfons en català? Escriu-los als comentaris.